aquest temps i ocasió que volem desenvolupar com a debat a les municipals del 24 de maig. Els santlluïsens i santlluïseres tindran que decidir qui volen que sigui el seu batlle o batllessa, quina formació política, en solitari o en coalició amb altres forces, se n'encarreguin de governar els designis del que és la política municipal. Avui ens acompanyen els 4 candidats, les 4 formacions polítiques que opten en aquesta batllia. En aquest cas tenim a la meva esquerra en Teresa Borràs, del Partit Socialista, en Llorenç Carretero els presenta per Proposta per les Illes, el PI, l'actual batlle i també candidat per al Partit Popular, Toro Alcoy, i la Montse Morlà, que representa a Volem Sant Lluís, que compaginen els recolzaments de formacions com PSN+, Esquerra Unida d'Esquerra de Menorca o Podemos. Són 4 diferents maneres de poder desenvolupar la mateixa voluntat de fer feina per al poble de Sant Lluís. Avui el que volem és escoltar-los, els proposarem alguns temes, escoltarem quines són les seves idees i en la part final d'aquest debat també obrirem la possibilitat que vostès puguin aportar les seves preguntes i veurem quines seran les seves contestacions. Començarem ja, perquè hi ha molts de temes que voldrem tractar i probablement no tots podran ser tractats en aquest temps. Per aquest motiu, el que m'agradaria és convidar-los a que puguin presentar-se com a opció política, explicar als presents avui al camí un poc quines són les seves idees i començarem per sentir a Montse Morlà per saber quin és un poc el seu programa, les seves idees. Per tant, Montse, com em vulgui, la sentim. Molt bé. Bona nit a tothom. Jo som la candidata de l'agrupació d'electors Volem Sant Lluís. És una agrupació d'electors, és un conjunt de persones que ens hem ajuntat, persones del poble que ens hem ajuntat per fer feina i per poder dir les nostres opinions i els nostres suggeriments, les nostres propostes sobre el municipi de Sant Lluís. A partir d'aquí, nosaltres fonamentam el nostre programa electoral sobretot en 3 punts. És a dir, 3 punts em sembla que són molt prioritaris. L'atenció a les persones considerem que és imprescindible perquè sobretot les polítiques que hi ha hagut darrerament sembla que s'han allunyat un poc de les persones i nosaltres considerem que les persones és el més important. Volem posar en marxa una regidoria de participació ciutadana a fi que tota la gent del municipi, totes les persones puguin opinar i puguin fer propostes, puguin les seves queixes a partir d'aquesta regidoria. Ja hi ha mecanismes establerts de participació ciutadana. Per nosaltres ens agradaria potenciar-los més. Per exemple, els consells sectorials ja estan en marxa, hi ha els consells municipals de participació que també hi estan, l'agenda local 21, però considerem que se podrien potenciar un poc més i crear altres mecanismes, com perquè la gent pugui arribar de diferents àmbits, a nivell telemàtic, per què no, des de casa, fent consultes, fent referèndums populars, on la participació presencial pugui donar-se a terme i a partir d'aquí escoltar a tothom. Després, les necessitats de les persones, hi ha unes necessitats bàsiques, que nosaltres creiem que un ajuntament ha d'aclarir i ha de tenir molt clares, que són el tema que tothom tingui un habitatge digne, que tothom tingui menjar, que tothom tingui roba, que tothom pugui arribar a final de mes d'una manera més o manco aclarida i que si aquestes necessitats bàsiques no estan assolides, hi ha persones que s'ho estan passant molt malament. I no xerrant només de persones que estan aturades i persones que no tenen feina, sinó inclús persones que tenen feina però que no arriben a final de mes i s'ho estan passant molt malament. Per tant, reforçaríem aquesta àrea de serveis socials a fi que aquestes necessitats bàsiques quedessin assolides d'aquestes persones, d'aquestes famílies del municipi que s'ho estan passant molt malament. Gràcies, Montse. Continuarem després al llarg d'aquest debat entrant en altres diferents temes. M'agradaria també demanar-li a Llorenç Carretero, candidat per
molt més adequat i, a més, que hi pot intervenir molt més gent. És novedós per això, és participar en aquestes eleccions amb un nou partit, el PIC, que és Proposta per les Illes. És un partit d'àmbit regionalista, a nivell de Balears, i en principi l'oferiment que se va fer ho vaig trobar molt interessant, donada l'autonomia que donen a cada agrupació local. Dit això, ja dic que és novedós perquè sempre havia representat un altre partit, en aquest cas ja no és això, i la nostra proposta o les nostres propostes van encaminades, en alguns casos probablement es repetiran, ja se n'han dites algunes, però nosaltres creiem molt important amb el tema de l'atur. Nosaltres una de les propostes principals és promoure un pla d'acció laboral per desempleats del municipi. I també sabem que no és una competència municipal, és cert, però encara que no sigui una competència municipal, com que l'Ajuntament és el primer lloc aquí on el ciutadà sol anar, creiem que ja és ben hora que se facin passes en aquest sentit. A la vegada que també seria molt important que tots els ajuntaments faguessin les mateixes passes. Està clar que la situació no està bona, no podem dir que està resolta ni molt manco, perquè sabem clarament la gent de la manera que ho està passant i que ho està passant, i creiem també important el reforçament dels serveis socials de l'Ajuntament de Sant Lluís. Precisament per això que estic dient. A part d'aquesta qüestió, en tindrem altres vinculades en aquests serveis socials. El tema del poble. El tema del poble, ja hi ha una primera fase del cos feta, s'hauria d'intentar culminar tot el cos, encara que per nosaltres no era la prioritat, sinó que la prioritat eren les travessies, aquests que no compleixen amb el tema de les dreceres. Però, donat que se va fer aquesta passa, el cos s'hauria d'acabar d'una vegada per totes. És evident que a continuació s'hauria d'intentar cercar, o amb l'aprovació de les normes, llocs d'aparcament per a continuació atacar o tirar en marxa la millora de les travessies. A continuació atacarem altres temes en carretera, però mantinguent la igualtat de temps en aquest moment inicial, m'agradaria sentir també les propostes d'en Teresa Borràs com a candidata del Partit Socialista. Bé, bona nit a tothom. 3 de cada 4 lluïssers i lluïsseres troben que estan igual o pitjor que fa 4 anys. Per això és la nostra filosofia del partit, del PSOE, que ha comprès la lliçó que ens van donar el 2011 i ens hem renovat, no tot sol, no en sigles, però sí en idees, en gent. La nostra filosofia és que les persones són el primer i que farem feina i durem a terme aquelles idees que venguin de qui venguin siguin beneficioses per la majoria de la gent del poble. Perquè el que sigui bo per vosaltres serà bo per nosaltres. El nostre projecte ve d'escoltar la gent, ja des d'un principi. Ve de demandes reals de persones amb les que ens hem reunit durant mesos i amb les que tant sistema en el govern com sistema en l'oposició ens seguirem renovant perquè creiem que la política és això, escoltar i fer les coses que la gent us demana. El nostre projecte, ja us dic, que ve de demandes reals. Ens hem reunit amb associacions, amb entitats culturals, esportives, amb veïns i veïnes que han volgut xerrar amb nosaltres, Creu Roja, Càritas, associacions de veïns, tant del poble com d'urbanitzacions, el Centre Cultural i Esportiu de Sant Lluís, Associació de Comerciants, persones vinculades al turisme, agricultors ecològics, representants sindicals, persones que estan sofrint d'una manera cruel aquesta
crisi tan llarga. I a partir de les seves demandes nosaltres hem fet el nostre programa. Insistim molt en que quan si entram és urgent fer una auditoria social. Hem de conèixer l'estat objectiu i real de les persones, les famílies santlluïsers i santlluïseres. Serà voluntari i confidencial. Promourem tallers ocupacionals, banc de vivendes, habitatges socials, fins i tot amb el compromís que si Bavi no realitza ja les obres que té pendents de les vivendes socials, l'Ajuntament assumiria la promoció d'aquestes vivendes. En quant a educació i cultura, especialment volem que Sant Lluís sigui un poble educador, que tenim unes escoles que crec que tenen un projecte educatiu, estic convençuda, no és que ho cregui, estic convençuda que tenen un projecte educatiu preciós i que només impulsant i coordinant els altres elements del poble podrem fer que Sant Lluís sigui un model educatiu per Menorca i per tot Espanya, però sobretot pels nostres infants, que per jo són el futur i són els que de debé després seran ciutadans de primera. Continuarem abordant altres temes, però ara li donarem la paraula al candidat del Partit Popular, en Tomàs Coll, que coneixi també la seva visió del que s'ha de fer per Sant Lluís. Molt bé, doncs, bona nit a tothom. Soc Andreu Coll, president del Partit Popular i represent perquè realment penso que aquests 4 anys que em va donar l'oportunitat de governar l'Ajuntament de Sant Lluís, encara que hem fet el 75% del programa electoral amb els que ens vam presentar, doncs ens queda molt per fer. Ens queda molt per fer i han estat 4 anys que l'equip de feina que m'ha acompanyat realment ha estat incansable. Dia a dia i rere dia hem estat donant el màxim cada un de la seva banda. I ens queda molt per fer i la veritat és que presentàvem amb la mateixa il·lusió que fa 4 anys que vam prendre la decisió de donar la passa endavant i per això realment penso que val molt la pena continuar fent aquesta feina per Sant Lluís 4 anys més, en el cas que ens doni que la gent ens doni el seu recolzament. Inclús dins d'aquest any, el senyor Carretero comentava de la reforma del cos, deixant prevista una partida de 450.000 euros per executar el cos, no sabem si serem nosaltres o qui serà, però dins els pressupostos municipals hi serà aquesta partida, així com hi haurà partides que qui governi, que els que han de governar podrà tenir per incrementar les cobertes de l'escola que fa molts anys que hi fan falta, des de també un projecte d'il·luminació de l'aparcament del poliesportiu, a reformar la passada de l'Ajuntament, a una partida de 40.000 euros per arranjar les aceres del poble, una altra partida de 60.000 euros per arranjar voreres, les urbanitzacions, asfalts, també camins rurals per valor de 50.000 euros i una sèrie d'inversions també de millora de clavegueram a Salgat per valor de 80.000. Però hi ha moltes altres coses que realment s'han de plantejar. Penso que Sant Lluís té unes grans possibilitats, les hem de saber explotar. Hem d'ajudar a la gent que vengui al nostre municipi. Sant Lluís és el municipi que ha crescut més en aquests darrers anys i és el símptoma que qualque cosa la gent s'hauria de treure del municipi. Però ho hem de dinamitzar, hem de fer un pla de dinamització i modernització de l'activitat comercial, hem d'anar rebaixant la pressió fiscal, hem d'aconseguir que durant aquests 4 anys arribem a un endeutament zero de l'Ajuntament amb els bancs. Un altre dels projectes importants i indispensables és l'elecció d'un pla general d'ordenació urbana de tot el municipi que de fet la normativa ja ens obliga a acabar d'executar les obres del cos i començar a executar també les obres sobretot del carrer Pere Tudurí, que és un dels més estrets, remodelar l'aparcament que hi ha en el camp de futbol, convertir aquell espai en un puesto on conviguin disciplines esportives de tot nivell i un pla estratègic de turisme que ja s'ha redactat un dins d'aquest mandat, que penso que és verdaderament important per treure el profit, sobretot el que fa referència al mercat francès. El mercat francès per nosaltres és una gran oportunitat per la pròpia història que tenim. Doncs seguirem abordant diferents qüestions. Al llarg del debat i a partir d'aquest moment hem volgut mirar de destacar alguns temes i el que serà un poc el primer, en certa manera, d'una o una altra manera toca a tots.
difícils, encara estem immersos en una època en la que si no tenim una crisi, si sentim encara els efectes, les previsions que hi pugui haver de cara al futur a nivell més local o més global, més a nivell estatal, són previsions, però sí és cert que sabem, hi ha símptomes que ens diuen que hi ha molta feina per fer en aquest camp. En els comptes municipals, el com tirar endavant el consistori, els diners que són de tots per poder fer realitat els projectes, com es fa aquesta gestió econòmica, en definitiva, i com aquesta gestió econòmica afecta a les persones des del mateix aspecte social o assistencial. El que volem és, precisament respecte al tema econòmic, sempre conèixer també quines són les seves propostes en concret o què creuen que s'hauria de fer. I demano també a Montse Morla, en aquest cas, que faci la seva exposició en aquest sentit. Bueno, nosaltres, així com he dit abans que volem prioritzar les persones, volem que també les persones participin en els pressuposts i que siguin uns pressuposts oberts, que la gent pugui participar i pugui dir la seva. A partir d'aquí volem una gestió transparent, una gestió que ciutadans i ciutadanes del poble sàpiguen que s'han d'invertir els doblers. Nosaltres, les nostres prioritats és atendre primer de tot les necessitats bàsiques de les persones. Amb això hi entra el tema de, ho he dit abans, de l'habitatge, el tema de poder arribar a final de mes, el menjar, l'abastament de serveis bàsics com l'aigua, el llum, el sanejament, cosa que avui en dia en el municipi no acaba d'arribar el que són els serveis bàsics a tots. I a nosaltres ens agradaria que part del pressupost entrés a això, a millorar el que serien els serveis bàsics, que tothom pugui tenir aigua. Avui en dia encara hi ha zones de Sant Lluís que no tenen aigua de la mateixa qualitat, que no és potable inclús. Hi ha zones de Sant Lluís que no tenen clavegueram, però a la vegada aquelles famílies que no tenen clavegueram estan pagant uns impostos de tractament de residus, cosa que potser s'hauria de tractar de revisar aquests imposts i aquestes taxes per veure si són per adequar a les necessitats i als serveis que arriben realment a les vivendes i a les persones. I, en definitiva, els meus companys i companyes que estan proposant totes aquestes propostes de millora d'obres i tal, volem Sant Lluís estar molt d'acord, mentre el bàsic estigui aclarit. És a dir, si les persones estan ateses en aquest sentit, jo crec que després podem xerrar i tots podem intervenir, tots podem participar en veure si envellim qualsevol zona de Sant Lluís, si acabem d'envellir el cos, si renovam equipaments, si hem posat més d'equipaments. Nosaltres estem oberts a tot. Ara, jo crec que la prioritat és això, que les persones estiguin ben ateses. Li demano també en Lluís Carretera en torno al que és el tema econòmic. Bé, el que fa referència al tema econòmic, venim de l'any 2007, amb un pla d'estabilitat pressupostària, en el qual any darrere any es va anar complint. Podem dir, podem afirmar, al final no hi ha cap problema, que ens convé a tots que en aquest moment l'Ajuntament econòmicament està molt bé. De tenir en compte que durant aquests 4 anys hi va haver un ingrés molt important d'1.800.000 euros d'una plusvàlua i, en certa manera, això et dona molt de marge de maniobra. Evidentment, és que governi, sigui qui sigui. Està clar que, partint d'aquesta base, dona marge, com he dit, precisament per afrontar tota una sèrie d'infraestructures que fan falta, que només ja els han anomenades anteriorment, i evidentment intentar també poder arribar a les urbanitzacions. Perquè a les urbanitzacions sabem que tenim 4 urbanitzacions que no compleixen, que no tenen el projecte d'urbanització executat i evidentment s'hauria també de tenir en compte en aquest sentit a l'hora de repartir els diners. Doncs li demano a Teresa Borràs.
Jo penso que un ajuntament com el van heredar els senyors del PP, amb una economia sanejada, penso que oprimir a la gent augmentant les taxes, l'impost de circulació, dels fems, de les cotxeries, del cementiri. La veritat és que en els temps que corren penso que s'hagués pogut prioritzar, alleugerar la càrrega dels ciutadans i ciutadanes. Nosaltres ho farem, perquè pensam que com deia a Montse, hi ha gent que fa feina i no arriba a final de mes, que dins de pobresa laboral, i molta gent que està aturada. Per tant, pensam que l'Ajuntament, més que fer com una gestió privada i amortitzar el deute dels bancs, que està molt bé si la gent està bé, primer ha de cercar el benestar dels ciutadans i ciutadanes. L'Ajuntament de Sant Lluís segurament que no estem pitjor econòmicament, però realment tenim un deute bancari de 5,4 milions, tancarem 2015 amb 2,5, això voldrà dir que haurem davallat un 53%, i això sense tenir en compte que hi havia factures des de 2006 que no estan ni entrades a comptabilitat. En quant a tesoreria, és que ja hem de fer la comparació. Quan el juny de 2011 vam entrar, vam trobar una tesoreria de 220.000 euros, quan a final de mes tenien que pagar 312.000 euros només de nòmines, més de seguretat social, més tots els pagos normals que s'han de fer. En els proveïdors se'ls dedeutava 1,4 milions, ara pagam a 30 dies. La situació no era... Hi havia ajuntaments que estaven pitjors, però la situació de Sant Lluís tampoc no era bona. I això ho hem aconseguit, sí, hem tingut un ingrés d'una plusvàlua important, però és que s'ha aconseguit encara moltíssim més. Ho hem fet encara que no me creguin els representants dels altres partits polítics de ballars de pressió fiscal. Quan fa CIVI referència, de 2011 a 2015 s'ha fet una davallada mitja de 300.000 euros, el que implica un 8%. En quant a taxes, el capítol de taxes del pressupost municipal, en comparació a 2011, ha davallat un 3,4%. Són davallades que són poc significatives, però que realment tenen una importància. I si, per exemple, hem creat una taxa per cementeri, i estic orgullós d'haver creat aquesta taxa, recaudant 15.000 euros, però és que gràcies a aquesta taxa ens estalviem 2 milions d'euros a tenir que fer un cementeri nou. En aquell moment, quan vam entrar, no hi havia nínxols buits, s'ha aplicat una taxa de manteniment i des del moment que hem aplicat aquesta taxa de manteniment han anat aflorant nínxols que estaven en desús i que s'han anat revertint cap a l'Ajuntament. I ara tenim nínxols. I amb aquesta taxa de manteniment el que hem aconseguit és que aflorin aquests nínxols i ens estalviem tots els servicis 2 milions per fer un cementeri que no era necessari. A vegades les taxes i la política fiscal ben aplicada té rendiments que la gent no veu en un començament, però que són positius. Com dèiem, són temes molts d'ells transversals, és a dir, l'economia ara, que deixem d'altre per abordar un altre tema, però molt probablement tornarà a sortir. Volíem enfocar, no obstant, amb altre tema que interessa i importa a qualsevol indret de Menorca, però potser aquí a Sant Lluís n'ha tingut més, podríem dir-ho, de pàgines en els mitjans de comunicació. Veiem d'urbanisme. És cert que tractar aquest tema hi ha que fer-ho amb peus de plom. Sabem també per l'experiència pròpiament que s'ha desenvolupat aquí a Sant Lluís que hi ha molts de temes que hi ha que anar molt en compte per saber com s'aplica la llei i quina llei o legislació s'aplica, què és el que en un moment determinat pot fugir de les mans o què és el que de manera més o menys intencionada no es fa bé, que després es repercuteix pròpiament en indemnitzacions que promotors reclamen a l'Ajuntament, sentències judicials que coarten, dificulten el dia a dia d'una administració com l'Ajuntament de Sant Lluís, fent difícil precisament que prosperi el poble. L'urbanisme, no obstant, és una part important de l'Ajuntament i hi ha que mirar de saber cap a on ha de caminar o com s'ha d'actuar. Volem, en aquest sentit també, interessar-nos per saber quines són les propostes que s'han de fer en aquest sentit. I comencem per demanar també a Montse Morgó.
el màxim nivell. El municipi de Sant Lluís és un dels municipis que té més territori urbanitzat, igual que Calvià, nosaltres som el municipi que té més pressió urbanística. En aquest sentit, clar, nosaltres volem preservar el que és territori i des del sòl rústic que hi ha ens agradaria que es conservés i que perdurés al màxim. Per això, per exemple, una de les actuacions que s'han fet durant la legislatura i que jo com a ciutadana i els meus companys i companyes com a ciutadans no han acabat d'entendre és el tema que s'estigui construint un parc aquàtic damunt sòl rústic. Quan a Sant Lluís, en el municipi, hi ha terrenys que són urbans i m'agradaria saber un poquet l'explicació perquè jo realment no l'acabo d'entendre. Jo crec que crea un precedent un poc perillós perquè si qualsevol persona del municipi té un terreny rústic i resulta que d'un dia per l'altre se pot recalificar aquest terreny rústic i es pot posar com a d'interès d'ús general, resulta que crea un perillós precedent perquè s'hi pot posar o s'hi pot instal·lar en aquell terreny una explotació comercial que sigui privada, evidentment, jo des del meu punt de vista i l'agrupació de lectors que estic encapçalant no ho acaba d'entendre. El model de sostenibilitat implica un respecte pel territori, també implica un model de comerç, de potenciar el que és el petit comerç, el tema de potenciar també el que és el producte local, el tema d'intentar xerrar amb els hotelers i que és tot inclòs, intentar perquè totes les empreses del municipi, petites i grans, se puguin també beneficiar del turisme. El tema de sostenibilitat implica desestacionalitzar la temporada, per què no, intentant promocionar els ús del camí de cavalls, per exemple, que també hi podem anar primavera, tardor, hivern, i també incentivar el que seria que visiti els monuments prehistòrics que tenim a Silla i que cada vegada els volem conservar. Gràcies, Marta. Tema d'urbanisme, senyor Carretero. Com afronta aquí aquesta difícil o interessant paper? És interessant, l'urbanisme sempre és interessant. Està clar que una de les primeres peces que haurien de tenir clarides és la norma subsidiària, precisament per clarificar tot el que és el nostre territori. No m'ho sé expressat ara amb el tema de l'interès general, és que no hi ha tal interès general, l'interès particular. Està ben clar, o sigui, un parc aquàtic no té un interès general, és un interès particular d'una empresa, que és el que ha executat el parc. I, evidentment, la lògica hauria estat que aquesta construcció, aquest complement del turisme hauria estat dins una parcel·la qualificada com a tal. Això seria la lògica. Però, en els temes urbanístics, de vegades la lògica no hi és, precisament per això, per els interessos generals, que són per solventar aquestes situacions que se creen. I en el cas de Sant Lluís tenim la mostra. A part d'això, tenim un pla territorial a Menorca i, evidentment, és la peça fonamental que s'hauria ja de revisar. Precisament perquè és un document que ja fa 10-12 anys, 2003, ja fa 12 anys, i hauria d'haver una revisió. A partir d'aquesta revisió hauríem de veure Sant Lluís com queda. S'ha de seguir creixent? El poble ha de seguir creixent? Perquè això sí que és una resposta que hauríem de donar tots. El casc urbà pràcticament està esgotat. O sigui,
parcel·les pràcticament no n'hi queda. Val la pena recordar Son Perroquet, l'any 91, pràcticament no hi havia res edificat i en uns quants anys es va començar a moure i mateix que en aquests moments hi queden 3-4 parcel·les buides. En general, a l'escàs urbà, no hi queda sol. A les urbanitzacions està remarcat per el pla territorial, que té les delimitacions de cadascú, i evidentment, ja dic, amb el pla territorial s'hauria de mirar a veure fins a on se pot arribar, si és que s'ha d'arribar. A part d'això, amb el tema de les urbanitzacions, l'execució de les infraestructures, haig de treballar de creixements i d'això, és afrontar les infraestructures que fan falta. Perquè no pot ser que després que estem hi hagi urbanitzacions que no tinguin l'alcantarillat o el clavegueram. No pot ser. Continuarem també l'opinió d'aquest cas de la promoció política de Teresa. Bé, en quant al parc aquàtic que ha mencionat la Montse, penso un poc com ella i penso també que si era per allargar la temporada turística, un parc aquàtic no és només adequat, perquè l'aigua sempre n'existiu. Però bueno, nosaltres ens agradaria fomentar aquest nostre, el que podem oferir com a Sant Lluïssers i Sant Lluïsseres i no ho pot oferir ningú més. Els nostres paisatges, els nostres camins, els nostres productes, la nostra gastronomia. Això és el que hem de potenciar i ho hem de fomentar i ho hem de saber cebre a la gent que ens visita i també a les persones que estem aquí habitant tot l'any. Hem de fer atractiu Sant Lluís i hem de donar raons perquè la gent ens vulgui visitar tot l'any. D'aquesta manera, creant esdeveniments culturals, esdeveniments esportius que es puguin fer tot l'any, ara hi ha running, hi ha ciclisme, hi ha senderisme, podrien tenir ocupació tot l'any. I penso que aquest és el camí per allargar la temporada, que tots volem el mateix, perquè vulguem o no vulguem, el turisme és una font d'ingrés important. Jo penso que és el més important en el nostre municipi, que té tanta costa, i penso que tots estem a favor d'allargar aquesta temporada. És com és que és el que hem vist venir. Molt bé, Simperit ara és un tràmit reglat. De fet, el senyor Carretero ho deu conèixer perfectament perquè de 2004 a 2011 se'n van tramitar 24 als ajuntaments de Lluís. Vull dir que... I de fet, quan se va presentar el parc aquàtic de Sant Lluís es va presentar en base a la llei turística, la qual permet als hotelers fer aquest tipus d'inversions. I és un tràmit reglat que té un procediment i s'ha fet aquest procediment perquè aquest promotor tenia dret en base a la normativa vigent i moltes vegades, per molt que s'oposi l'Ajuntament a una qüestió d'aquestes, és que hi ha una normativa que l'empara. Després, quan un ajuntament fa coses fora de normativa, ens passa el tema de la normativa CL, 10 milions d'euros, ens passa el tema de l'IFADET, 1,8 milions d'euros, ens passa el tema de Xalot, que ha hagut de demolir ara fa uns mesos, que tornarà a ser una indemnització milionària. Només la indemnització
qüestió és que veuran que queixaran tots, hem de sempre de queixaran. Es fer els projectes d'urbanització a la costa, els que queden són 35 milions d'euros. 35 milions d'euros que el sistema que se va establir ja en els anys 80 era per cooperació. Els veïns propietaris de cada finca tenen que participar amb un 90% del cost de les obres d'infraestructura i això val 35 milions d'euros. 35 milions d'euros que l'Ajuntament té que adjudicar a una empresa i que en aquests moments, amb molts dels propietaris actuals, segurament que es abocaríem a una ruïna total absoluta si es diferent girant contribucions especials que una parcel·la de 1.000 metres quadrats de mitja pot suposar 20.000 euros de cost i realment si aquest propietari no paga ho ha d'assumir l'Ajuntament i com comprendran 35 milions d'euros pot significar la ruïna econòmica de l'Ajuntament sense. Parlem d'economia i veiem d'urbanisme i tornarem probablement en aquest altre punt que volem mirar de focalitzar. Tornarem a Sant Lluís de seguida, però no ens anem massa lluny de les urbanitzacions. Com han comentat els nostres candidats en aquesta nit, hi ha coses que s'han de desenvolupar, però no oblidem que les urbanitzacions, com també han apuntat, són motor d'economia, de turisme i particularment per Sant Lluís. Aquí tota la costa sud-est de la nostra illa té molt, o ha de tenir molt d'interès per tots els sangllisers. Focalitzem, per tant, ara en el tema d'urbanitzacions i el que faria, en aquest cas, volem Sant Lluís. Montse? Nosaltres propostes concretes sobre quines obres s'han de fer a les urbanitzacions. A veure, hi ha urbanitzacions que no tenen accés, no tenen ni il·luminació, evidentment, però totes les urbanitzacions del municipi estan de diferents maneres. Hi ha urbanitzacions que mínimament tenen il·luminació i ceres i tenen infraestructures més adequades i altres que ni siquiera tenen il·luminació ni ceres. Per tant, es tractaria de prioritzar quines serien les obres que s'haurien d'executar a les 17 zones urbanístiques que té el municipi. Nosaltres estem oberts a les propostes dels ciutadans, evidentment, i a partir d'aquestes propostes s'haurien de prioritzar quines actuacions s'haurien de fer, sobretot tenint en compte això, bàsicament il·luminació i voreres. Lluís Carata? Crec que no és tan catastròfic com el senyor Coll ho vol fer veure. És evident que quan s'executen obres costen diners, això és evident. Però precisament per això els gestors de l'Ajuntament estem per cercar aquests diners. I això vol dir gestió. La gestió vol dir feina. I això és la proposta que nosaltres fem. Amb el consens amb els veïns i cercant la finançació necessària. Els veïns ho saben que els tocarà pagar. En el cas ara de català de les casetes del poble, que viuen allà de vora Cala Torret, ja els hi he dit, han de pagar una quantitat. Han d'anar a cuidar-ho precisament per el que pot venir després. Ho saben. No crec que sigui tan caòtic. I el que sí s'ha de fer és gestió i cercar fonts de finançaments. I si hem d'anar a Europa, hem d'anar a Europa. I hem de trobar aquests diners. I des de Mallorca també, que m'ho arribi. I si hem de venir de Madrid, que també en vingui. Però això el que vol dir és gestió. I això és l'obligació dels qui governen. Per això no crec que sigui tan caòtic ni tan catastròfic el tema, però el que sí crec importantíssim, la ratlla de clavegueram, evidentment, que des dia d'avui vegem qualque fossa sèptica que vessa per mig de la carretera, és que això no toca. És que això ja no toca. Des del Partit Socialista, Teresa? Sí, som conscients d'aquestes 4 urbanitzacions que no es poden recepcionar perquè no tenen els serveis mínims. I també estic d'acord en que s'hauria de facilitar el pagament i cercar subvencions. El problema és que de vegades renunciam a les subvencions que ens donen o que estaven concedides, com ens va passar a les obres d'espoli esportiu. Hi havia una subvenció donada
quan vau entrar i es va renunciar a aquesta subvenció que havia donat el govern balear. Clar, per unes coses sí, mirem molt prim i per les altres sembla que ho regalam. Per tant, jo penso que sí que s'ha de facilitar, que sí s'ha de cercar solucions i fons de finançament i subvencions, i que jo faria una crida sobretot a aquesta urbanització de Punta Prima, que és que, diguéssim, acudeix més turisme i que està molt, molt deixada. El conveni que va firmar just antes d'eleccions de 2011 per les reformes del poliesportiu, clar, convenis en podem firmar tots, però és que els governs han de deixar consignació pressupostària que no hi era. En aquell moment, quan va ser hora de realment iniciar, quan se van donar compte que no hi havia partida pressupostària, que el conveni va decaure. I aquest és el motiu. L'Ajuntament en cap moment va renunciar a aquesta subvenció. De fet, va anar a Palma a demanar-la en persona, es va a la regidora, va anar a Palma a demanar-la en persona i ens van rompre la cara quan ens van dir que de fet no hi va haver cap ajuntament, perquè això ho han firmat tots els ajuntaments, i no hi va haver cap cobrar perquè és que no hi havia consignació pressupostària. Jo crec que la qüestió és realment un dels problemes que el consistori, i serem nosaltres el consistori, haurem d'afrontar aquests 4 anys. Realment es anar a cercar finançament, la Unió Europea sembla que en aquests moments sí que està plantejant plans d'aquest tipus que se podrien adequar. Encara no hi ha res, sembla que sí que hi podrà haver aquestes línies de finançament. I de fet, aquestes són una de les coses que en el programa electoral del Partit Popular duim i que lluitarem per això. El que sí que no deixa de fer és que són 35 milions d'euros que haurem de pagar segurament part entre les administracions públiques i part entre els particulars, que són quantitats que són per fer les coses així com toca. No fer organitzacions com la de Cabell, que a dia d'avui encara se deuen doblers a l'Ajuntament, aquesta organització de sistema de cooperació per no haver fet les feines a temps. Això és el que no podem permetre i si jo me presento en el futur equip de govern no ho permet fer. I s'han de fer projectes globals, s'ha de presentar el govern, que a vegades es veu les voreres, la llum, però no podem fer les voreres i la llum si antes no actuem amb el clavegram i en les infraestructures. Vull dir que realment hem de fer projectes que puguem facilitar, però que primer tot neguem a vegades el que no es veu, que realment és important. Hi ha més temes que podem mirar d'abordar. Dins el que fa referència al tema de millores a Sant Lluís, la llista és llarga, que serà difícil prioritzar, però hi ha molts exemples. Hem ratllat el cost d'altres carrers, del tamany de les foreres, són coses que també s'han de posar al dia, de manera que siguin adequades, que es guanyi qualitat de vida, o de vegades simplement que es posi al dia perquè és necessari, perquè així ens ho demanen les circumstàncies. Podem ratllar també quin pla de mobilitat necessita el centre de Sant Lluís. Aquí hi ha hagut també molt de debat, fins i tot de quina manera dinamitzem comercialment Sant Lluís a través de propostes específiques de la creació o generació de programes culturals. Hi ha coses encertades, evidentment, però el que voldrem és veure un poc quines són les propostes que en aquest sentit també tenen els partits. Montse. Nosaltres volem dur la sostenibilitat a tots els nivells i evidentment implica això fer un poble, promocionar un poble agradable, allà on la gent pugui viure amb tranquil·litat, que la gent pugui anar pels carrers amb una qualitat, que hi hagi qualitat de vida entre els ciutadans i les ciutadanes. En aquest sentit hi entra el tema de les voreres del poble, que hi ha carrers que no tenen les voreres en la mesura que toca i que han d'anar un darrere l'altre i que no hi haurà altra alternativa que un dia posem-nos tots a veure quines són les actuacions que s'han de fer en aquest sentit, perquè persones amb els cotxets i els fills no és factible, s'han de posar enmig del carrer i
clar, no hi haurà altra manera, perquè en els carrers no us podem